El primer pla és un pla que ix només la cara. Acció. El pla mitjà és un pla en què apareix la figura humana tallada per la cintura. El pla de detall és un pla en el que apareix una imatge molt concreta que intenta destacar un aspecte físic o anímic. El pla americà és un pla en què ix una persona tallada de genets cap avall. El pla sencer és un pla en què ix tot el cos. El pla de conjunt és un pla en el que apareixen un grup de persones de cap a peus. El pla picat és un pla que es grava de dalt cap a baix. El pla contrapicat és un pla que es grava de baix cap a dalt. El pla aberrant és un pla que està tort. El pla genital és un pla que es grava de dalt cap a baix verticalment. El panoràmic horitzontal és un pla que la càmera es mou de dreta a esquerra. La panoràmica vertical és un pla que va de dalt a baix o de baix a dalt. El pla general és un pla en el que ix tot un paisatge. El balanceig és un pla en què es mouen tant la càmera com els actors. Ja no, home. El pla de traveling d'acompanyament és quan el càmera acompanya l'actor desplaçant-se horitzontalment.